La Falla Mercat ja té representants per a les falles del 2018. El centre social va ser el lloc de celebració per part dels fallers del mercat per a un acte que marca ja de manera oficial l'inici de les falles per a ells. La presidenta Marina Rubio proclamava a Adrià Nigueras com a president infantil, a la xiqueta Thais Manrique com a fallera major infantil i com a fallera major de 2018 a Marina Rabés. Els tres, oficialment ja com a màxim exponents de la Comissió Fallera del Mercat, van contar com prepararen l'any faller, que per a ells ja ha començat. El acte de mi proclamació fue chulo, bonito, jugué y bailé. Este año seré el presidente infantil de la falla porque me gustan las fallas y los petardos. El acto que me agrada es la presentación, la ofrenda de flores, dulce lácte. Invité a mis amigos, a mis yayos, tíos, cosis, a verme. El acte de la meva proclamació sigue bonic, especial. Jugué molt i me vaig riure molt. I bailé molt. Aquest any soc jo, la fallera major infantil, perquè em feia molta il·lusió i la falla m'ha donat aquesta oportunitat. A mi l'acte que més m'agrada és l'ofrena, perquè passegem a la Virgen i anem a donar-li flors. Jo convide a tots els fallers als meus actes i que participin tots. Que s'acompanyen a Adrià, a Marina i a mi. L'acte de la proclamació per a mi va ser de 10. Va vindre tota la família que volia que estigués així, tots els amics, i la participació dels fallers va ser el 100%. I a més, prova d'això és que a les 5 i mitja del matí encara estàvem en el casal fent festa, o sigui, fantàstic. Soc fallera major enguany perquè tant les meves filles com Jesús, la meva parella, doncs estaven emocionadíssims de que ho fora. Sempre he estat a la retaguardia de les falles i creien que enguany me mereixia ser un poc més rellevant en la comissió i estic encantada, la veritat. Des del minut 1 que me digueren que si volia ser-ho vaig dir que sí, no ho canvia, no ho canvia. Escollir un acte o dos o tres no els podria escollir. Jo diria que tots els actes que formen part de la responsabilitat de ser fallera major són per a mi tan importants des del primer a l'últim. Proclamació, presentació, ofrena, festa, tots. No podria quedar-me ningú en concret. Me'n queden tots. Diria tant als meus fallers com a tots els fallers de les comissions que sí que és cert que la Pobla és molt fallera, és un poble molt actiu, però que no deixen de fer-ho, que no deixen de participar en tots els actes, tant els que tenen en els seus casals com els que tenen en el propi. Vull dir, jo convido a tots els meus fallers, que sé que vindran, però també vull convidar a tots els fallers de totes les comissions de la Pobla a que vinguin, a que participin, perquè està molt bé, vull dir, és algo que és nostre, te dones compte que en aquest moment som tots una falla. Jo vaig a qualsevol casal sense ser fallera major i no puc dir que ningú casal m'hagi tractat malament, al contrari. Vull dir, som fallers i ho portem en el cor.